Xamscat, ens veiem en un nou vídeo dels cotxes bojos. Comencem amb el nou event que acaba de començar fa poc. En aquest cas serà de cavallet. A veure què ens hi trobem. Endavant. Trobem el nostre cotxe de rally i comencem. Va, 1, 2, 1 i ja. Comencem i hem de fer el màxim possible de cavallet. A veure... Amb el cotxe de rally hem fet 66 metres. Canviem de cotxe. Garatge. I ara agafarem per fer el cavallet, la nostra supermoto. Amb la supermoto. Vinga, va, endavant. A veure quants metres podem fer amb la supermoto de cavallet. I arriba aquí, moto. Cop de cap a terra, 63 metres. Ho tornarem a intentar amb la supermoto, perquè aquest cop de cap ha sigut massa fort. S'ha trencat tot el crani. Ara... Bé, 2 metres més, 68 metres. Canviarem de cotxe i ara provarem amb un altre cotxe. A veure, agafarem el Hot Rod. Vinga, va, amb el Hot Rod, a veure quants metres aconseguim fer de cavallet. Nois, endavant, i salt molt fort. 69 metres, hem fet 0,18. Vinga, va. Canviarem de cotxes i ara agafarem el cotxe, la moto aquesta de Chopper. Moto Chopper. A veure... 2, 1... Ja, endavant i super cavallet. A veure... Molt bé, molt bé. Aquesta sembla que fem més metres. Aquesta va molt millor per fer cavallets. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. 189 metres, molt bé, i ens situem a la posició 77. 10 segons, no farem gaire cosa més ja. Va, cavallet, va, vinga, va. 4 segons, 3 segons. Bé, i aquí s'acaba el cavallet. Continuem. A veure, en queda posició 79. Vinga, següent. Enhorabona als guanyadors, com sempre. A veure, ara serà cavallet 6. Provem a veure el cavallet 6 amb la nostra moto Chopper. A veure quan fem ara. La pista d'imants. Vinga, endavant. Els imants aquests que t'agafen i et fan 68 metres. 68 metres a la nostra pista d'imants. Off. On? Engegat, voltereta i... No, 57 metres amb la nostra super voltereta. Acabat amb mortal. Continuem, vinga, va, comencem a veure... A veure si podem superar aquests metres abans. Sembla que no, és complicadíssim, 57 metres. Canviarem de cotxes... A veure amb el rotador aquest, a veure com va el rotador. Endavant. I vinga, a fer el cavallet. Que xoca amb l'imant. Bé, 60 metres, encara pitjor. A veure, garatge, camió, monstre. Monstre, camió. A veure el nostre camió monstre, quants farem? Quants metres podem fer de cavallet? Bé, em sembla que va millor aquest. A veure, molt bé. Molt bé. 187 metres, però s'han superat molts. Posició 40, molt bé. Va, vinga, va. Bé, 15 segons, intentarem fer alguna més, però bé. Amb aquest temps no hi ha gaire temps per fer alguna cosa, però bé, pot intentar. Bé, no, 91 metres. Bé, ja s'ha acabat el temps en un segon final. Sessió finalitzada. Hem acabat a la posició número 47. Millor que abans. Enhorabona als guanyadors. Un altre cop el bola el cap de foc. I el senyor rei i el vampir. Vinga, va. Seguet 7. I a la propera pista 2 segons. 1 segon. Vinga, va, següent pista. Següent pista aquesta farem amb el monstre. Camió monstre,
següent pista i endavant, comença. A veure, aquest, quants metres podem fer? Ui, quasi toca a terra, però no, ha tocat. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. 174 metres. Déu meu, anem 700. Va, vinga, va. A veure què farà amb l'altre, comparativa amb l'altres cotxes. A veure, endavant. Bon cavaller, vinga, va. Oh, 177 metres. Continuem, aquest cotxe va molt bé, perquè salta molt bé, volta d'amortiguació, però hem de superar els metres abans. A veure, nois, endavant. A veure. Oh, 113 metres. Canviarem de cotxe. A veure aquest, el buggy. El buggy. Ei, buggy, ei. Ei, buggy, ei. Ei, buggy, ei. Oh, que poc. Tan sols 46 metres. Va, buggy. Va, buggy, va, vinga, buggy. Que tu pots. Oh, 45 metres. No, hem de canviar cotxe. Canviem i posem aquest, el super monstre camió. Camió monstre. Tu pots, camió monstre. Tu pots, camió monstre. 10 segons. Pop, voltereta. I s'ha acabat aquí la partida. 5, 4, 3, 2, 1. Finalitzada. Sessió finalitzada. A veure la següent, quina pista ens tocarà? Enhorabona als guanyadors, el cap de porc, el de la barba i el de la gorra al revés. Molt bé, i la següent pista serà de gel, de molta fred, i serà ja l'última que tindrem per avui. Començarem amb el nostre camió monstre. Endavant! Ja, molt bé. I salt, molt bé, vinga, va. Conteniu el cavaller. 129 metres. Següent cursa. I ja. A veure quants metres fem ara. Molt bé. Vinga, cavaller. Ix, 128 metres. Si no, podem fer mica de trampes. Després farem la trampa. Ja veuràs què vol dir fer trampa, ja veuràs. Cavaller. I endavant. Aquí, ara farem trampes. I les trampes es fan així. Garatge. Agafarem el cotxe aquest, el petitó, amb el seu volador. I a veure quants metres podem fer amb el cotxe volant. I salt. Res, tampoc, no ens serveix a gaire això de volar perquè no vola gaire. Canviem de cotxe, tornem a posar un altre cop, per aquest cop agafarem ara el tractor, que aquest encara no l'havíem provat. Tractor. 2, 1, i cavallet amb el tractor, anem a llaurar el camp, el tractor. 54 metres, en queda menys. Vinga, l'última del tractor, va, tu pots, tractor. Tu sí pots, amb el tractor, tu sí pots. Molt bé, ha perdut la gorra, el tractor ha perdut la gorra. I 132 metres, ens hem superat, molt bé. I amb tot això ja hem arribat al final, sessió finalitzada. I hem quedat a la posició número 84. Bé, nois, enhorabona als campions. El Marcià aquest de verd i el CDR de Pare Noel i el corredor de cotxes. Enhorabona als guanyadors. I a tots vosaltres us veiem en el proper vídeo. Espero que us hagi agradat aquest fent el cavallet. I si us ha agradat, un gran like seria molt agrair i subscriviu-se al meu canal. Fins a la propera. Adeu, Shamscat!